l'optometrista per descartar problemes de visió. Sí, abans sí, el 6, però vol dir... El 6, el 7... El 7, sí. El 7. Digue'm aquesta, sí. T, Z, V baixa, E, A. És el cap recte, no moguis el cap, només els ulls. Lletres, i t'acostes a aquesta fulla de lletres, te l'acostes fins que no puguis veure les lletres enfocades. Ja. Fixa't tu en aquestes lletres, val? Aniré afegint lents i com abans, quan comencis a veure les borroses i no les puguis aclarir, m'avises. Les veus, Maria? Sí. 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 Només una. I aquí veus dues? No. Ara no. Ara no? I aquí? Aquí sí. Dues, Sí. I aquí? S'adjunta, Maria? No. Es fan dues, m'avises. Vinga, posa una miqueta. Aquí? Amb els dos ulls, Maria. Una? No es veu una. Una, Sí. Ja. Ja. Cercle, estrella i la E. Acabar de confirmar que jo crec que no té res visual, O sigui, el que passa que el tema de la graduació a vegades es fa amb graduació amb gotes per dilatar. Això ho acaba de confirmar que no hi hagi